El telèfon gratuït de referència contra la violència masclista a Catalunya, el 900 900 120, ha rebut en l'última dècada més de 118.000 trucades. De fet, el darrer any, més de 10.300. Un telèfon confidencial i disponible les 24 hores al dia, on també s'hi deriven les trucades del 016. Les dones que més utilitzen aquest servei tenen entre els 30 i els 40 anys. Una trucada em va salvar la vida, o sigui, trobar el telèfon del servei d'intermediació em va suposar trencar amb la persona que em maltractava. És una de les dones que ha marcat el 900 900 120. Assegura que sense la seva ajuda no se n'hagués sortit. Tu el que necessites és que t'escolti algú, ja, en aquell moment, perquè jo estava desesperada, necessitava que algú m'ajudés i em digués que, sobretot que la denúncia havia de continuar i no l'havia de treure i que el que m'havia fet no era perquè jo m'ho hagués guanyat. Línia 900, en què la puc ajudar? El telèfon rep 40 trucades al dia, més de 1.000 al mes, la majoria per violència en l'àmbit de la parella. Darrere hi ha psicòlogues, advocades i treballadores socials les 24 hores del dia. Recollim tota l'angoixa, recollim totes les necessitats que té i a partir d'aquí, depenent de la seva situació personal, decidim amb el risc que hi ha fer la derivació corresponent, sigui això, serveis socials, Mossos d'Esquadra. L'entorn de les víctimes també hi pot trucar. No te n'adones el que fas patir, en el meu cas, a les meves filles, a la meva mare, a la meva família. Les veïnes i veïns, per les persones properes, per familiars que no saben molt bé què fer davant d'aquella situació, que pugui ser un espai de consulta. I a les dones que passen per la seva situació els llença aquest missatge. Tu el que vols és sortir corrents, però es supera. I quan tu comences a construir-te una altra vegada com a persona i veus tot el que pots fer sola, és una passada.